Estem ben fotuts. De fet, diria que estem en perill. Jaume! D'acord. D'acord. Vam. Si ell... Jo crec que el criminal se troba entre aquestes quatre parets. O sigui que és un de naltros. Clar, clar, clar. Adam, on era vostè la nit de succés? Amb tu. Clar, exactament. Idò, si eres amb jo, a l'hora en què es va produir el crim... Perdoni, perdoni, però no és un crim, eh? És un robatori, que no és el mateix. Menys mal, perquè si fos un crim de debè i aquí... Vinga, continua. Com anava dient, si a l'hora en què es va produir el crim... En Miquel érem jo. En Miquel no pot ser perquè érem jo ratllant. Na Pilar eren al llit en el pis de dalt. I en Ricard eren al lavabo pixant o cagant. Home, Jaume! Bé, això no és rellevant. La conclusió és que el lladre sóc jo mateix. Un moment, aquí hi ha qualque cosa que no m'aquadra. Jaume, no passis pena. Segur que els lladres ja es venen fora, entens? La millor cosa que podríem fer ara és oblidar-ho tot. I anar a lleure. Sí que tens ganes de que na Pilar se'n vagi a dormir. Què diu? Mig més. No sé, Miquel, però sembla que tens ganes de que na Pilar se'n vagi a dormir perquè comenci a somiar amb tu ben a gust. Però què diu, Ricard? Dic que ahir te vaig sentir com cridaves en somnis en Miquel. Home, Miquel. Estima'm bé, no me'n record. Però si somiava amb en Miquel, segur que era un mal son. Un moment. Tu com saps que somiava? Si quan me vaig despertar, l'únic que hi havia davant jo eres lladre. No, van bé, bé. Això és perquè... Ricard! D'acord! Jo som el lladre. No era un regal seu. Sí, en Ricard me va regalar escollà. Pilar, mira, és que... Me sap greu. És que no era un regal per tu. Era d'un client meu molt important, rus. Hòstia, la màfia russa ha arribat en el mitjor petit. Ara sí que estic fatut. Jaume! Estima meu, i per què no m'ho vas dir? Perquè em va fer por que t'emprenyassis. I te vas estimar més passar per lladre i donar-me un bon regiró? Me sap greu. Ai, codonyet meu. Idò, així no hi ha lladre. No hi ha criminal, ni crim, ni res, i es collés aquí. Jo ja he acabat, ja me'n puc anar. Enhorabona, James Bond! Has resolt el cas del segle! Mon pare estarà orgullós.